Cap de setmana de transició al món casteller del Camp de Tarragona abans de començar el mes d'agost, amb algunes de les principals colles descansant. Les que van actuar van aprofitar les seves diades per rodar castells de cara a l'exigent calendari que tenen per davant. És el cas d'una colla vella que la festa major dels habitatges que porten el seu nom va descarregar d'entrada el 5 de 8, que ha acabat sent el millor castell vist aquest cap de setmana a casa nostra. Els rosats van encarar l'actuació per fer proves de castells superiors, però es van trobar amb l'entrebanc d'un 4 de 8 a la segona ronda, que va quedar només encarregat després que el pom de dalt es despengés just després de l'aleta. Així les coses, els del Portal Nou van apostar per començar a rodar plaça una estructura que podria ser important en el futur, com és la del Nou, que van fer en la versió de 7 pisos. Van tancar l'actuació amb el Pilar de 6. El dia abans, el Catllà va poder veure un dels castells més destacats d'aquest cap de setmana al món casteller. Va ser el 2 de 8 en forra, descarregat pels nens del Vendrell a la segona ronda. Un castell que els vendrellencs no descarregaven des del 2017 i que demostra la bona progressió que estan duent a terme aquesta temporada. El van acompanyar del 3 i el 4 de 8 per signar la seva millor actuació dels darrers 7 anys. Al seu costat, els xiquets de Tarragona no van poder donar continuïtat als bons registres aconseguits en les darreres setmanes. Els matalassers van obrir plaça descarregant per aquest ordre el 4 de 8 primer i el 3 de 8 després. A la tercera ronda i després de descartar la mateixa plaça, intentar el 5 de 8, van descarregar el 5 de 7 amb un intent desmuntat previ. L'actuació la van completar els xiquets de Reus, que van descarregar una nova clàssica de 8 amb el 3 i el 4 de 8 i el 2 de 7.